Hola, hola, soc Rosa Regolf i la veritat és que no sé què he vingut a fer aquí. Suposo que després de 5 anys a Instagram i un parell de TikTok necessitava alguna cosa més. Però començaré pel principi. El 2019 vaig obrir-me un compte a Instagram on parlava de llibres sense cap tipus de criteri més enllà que recomanar llibres a les meves amigues, com m'agrada dir. L'hàbit crec que em ve de força lluny, me ve de petita, perquè recordo ma mare comprant per catàleg una cosa que es deia El Círculo de Lectores i deixant-me triar, no?, el llibre que jo volia comprar. I de fet fa poc vaig trobar uns quants llibres a casa amb uns pares que ma mare em va dir: si no te'ls endús, los tiro, perquè fa molts anys que estan aquí dins de capses. I vaig dir: no, porta cap a casa, i vos los volia ensenyar. Que em va fer molta gràcia perquè segurament va ser el meu primer Romeu i Julieta, no?, en esta edició en castellà de les Tres Bessones. L'episodi, no?, el vaig veure un munt de vegades en estos personatges que no sé si s'enfoquen, sí, en estos personatges, no?, que el Romeu era així una mica calb, la Julieta era rosa, i el tenia també en este petit conte, no?, que detrás porta uns recursos de les Tres Bessones. Després recordo molt llegir estos carrusels, crec que es diu així, de Disney. Crec que en tenia de diferents pel·lícules, però només he trobat del Llibre de la Selva. Després hi havia contes més clàssics, no?, que ne vaig trobar moltíssims, d'una editorial, crec que es diu Gemma, no en tinc ni idea ara mateix. Eren així, en aquestes formes. Segur que per casa vostra també en deuen haver, I també vaig recuperar, com no, los vaixells de vapor, que en tenia de tots els colors, no? Hi havia en blau, hi havia en taronja i hi havia en blanc, que bé, els blancs són per als primers lectors, així que aquests van ser alguns dels meus primers llibres, no?, que me van fer com a lectora. I després ja una mica de més gran, doncs, contes per telèfon, de Gianni Rodari. I bé, també vaig tindre una època de les Witch, no?, i tenia còmics, que per cert no els he trobat, només he trobat este llibre, no?, que al final és un joc de les Witch. I després, una miqueta més gran, ja vaig començar a llegir sagues com Crepuscle i aquestes coses, no?, i llavors també va ser l'època que vaig descobrir la biblioteca, no?, aquell ens on tu podies anar i emportar-te gratuïtament a casa tots els llibres que volguessis. I aquest fet me va semblar una autèntica meravella, no?, poder anar allí i agarrar els llibres que tu volguessis i tornar-los en 15 dies, en una setmana o els dies que et deixessin. Què va passar? Tot aquest afany lector va començar a decaure una mica, jo crec que quan devia fer batxillerat, i després no el vaig reemprendre fins primer, segon de carrera. Vaig estar com una aturada de 2-3 anys sense llegir molt, potser llegint un llibre a l'any. Estava a la universitat, sí que recordo tornar a començar a llegir. Algunes sí que eren lectures obligatòries, però en aquella època també vaig descobrir autors com Truman Capote o Charles Bukowski, i estava en esta etapa una mica més intel·lectual, no?, de descobrir estos autors. Me van agradar molt i de fet també em van reenganxar a la lectura, i des de llavors no he parat. Calla-t'hi! Baixa! No he parat, però quan vos dic que no he parat, no he llegit sempre els 30 llibres o els 40 llibres a l'any que llegeixo ara. Llegia igual 10 llibres, 5 llibres a l'any, no? Com m'he passat de llegir 5 llibres a l'any a llegir-ne 40? La veritat és que no ho sé. No ho sé, i a la vegada sí que ho sé, no? Ha sigut una mica per culpa de crear-me un Instagram, no?, crear-me un Bookstagram de llibres en una època que jo estava superlectora. No estava passant per la millor època de la meva vida i vaig decidir obrir-me un compte a Instagram. Li vaig dir Les ulleres de llegir, perquè jo sempre he cregut que sóc molt dolenta, no?, ficant noms a les coses. I pensant un nom, vaig veure unes ulleres que tenia mon pare només per a llegir, no? Unes ulleres que a més no eren ni bones, que a mi també feia poc que m'havien ficat ulleres, no? I al principi també m'havien dit que només serien per mirar l'ordenador, per a llegir, després resultava que no, però em va agradar, no? I així va néixer el nom de Les ulleres de llegir. I bé, l'objectiu era parlar de llibres sense cap criteri més que els sentiments que em generaven, que les emocions que em despertaven,
perquè jo sempre ho dic, no? Que no sóc crítica literària, ni sóc filòloga, sóc periodista, però això no té res a veure en la passió que sento pels llibres i al final el meu objectiu era no? Parlar de llibres com si li estàs recomanant a les meves amigues o com si estàs fent un cafè en una persona que coneixo i sense tecnicismes ni en una crítica realment sòlida, no? I aquell octubre estava una mica perduda, no? M'havia quedat sense feina, no sabia molt bé cap on volia dirigir la meva vida professional i aquell espai me va salvar una mica i evidentment llavors no esperava que avui arribéssim on estem ara, sobretot a Instagram, que ja som 5.000 i per a alguns segur que vos semblarà poquíssim, evidentment, però si ara me poses a 5.000 persones en una sala segurament me faria moltíssima vergonya i més sortir a parlar, no? I ara us parlava que el 2019 no va ser la millor tardor per a mi, però si en aquell moment m'hagués dit a mi mateixa tot el que em passaria este 2024, segurament hagués arribat a la conclusió que allò que m'estava passant era realment una tonteria, no? I com vos dia, el 2024 ha estat el pitjor any de la meva vida fins ara i resulta que les ulleres de llegir també han estat un petit refugi per a mi. I després de tot això que vos he explicat, en arribar als 5.000 a Instagram i en este canvi de vida i les reflexions que he extret de la merda del 2024, he decidit que volia diversificar una mica el meu contingut i també reenfocar-lo, no? Igual que la meva vida, podria dir. I este possiblement també és un dels motius pels quals he començat aquí, a YouTube, per tenir un espai on poder parlar més lent, fugir una mica d'esta sobreestimulació, no?, que mos demanen los Reels o TikTok per a poder expressar-me millor en més calma. I crec que per això també YouTube torna pel que fa a les xarxes socials, no?, perquè mos permet fer diverses coses a la vegada, cuinar i mirar vídeos, però també ser més naturals, connectant l'audiència, no?, per petita que sigui. Així que aquí em teniu i gràcies si decidiu acompanyar-me.